pau hauria de significar, en primer lloc, un camí cap a la justícia, eliminar aquestes condicions perquè la gent doncs, pogués no tenir que patir aquestes circumstàncies i pogués viure amb la dignitat que es mereix, i, per altra banda, també, i per descomptat, una cultura de la pau, el que ens ha d'eliminar és aquesta forma d'existència humana en què sembla que, de vegades, els conflictes vulguin ser treballats mitjançant la guerra, i això, evidentment, no el resol mai. Cultura de pau és, diguem-ne, tots els esforços que fan totes les col·lectivitats en el món per reduir tot el tipus de violències que se'ns presenta a la vida quotidiana, no? Hi ha pau negativa, absència de guerra, de violència. Hi ha pau positiva, justícia, dignitat. Per això la lluita per la pau s'encavalca, es solapa amb la lluita per la dignitat, pels drets humans, pel desenvolupament. La cultura de paz necessita esta capacidad de comparar a escala mundial, de que veamos nosotros que mientras gastamos todos los días 3.000 millones de dólares en armas, mueren 60.000 personas, hermanos nuestros, iguales que nosotros en dignidad, mueren de hambre. No puede ser, nos tenemos que movilizar. Y en conjunto en el mundo, en lugar de, si quieres la paz, ayuda a construirla con tu comportamiento cotidiano, hemos ido convirtiéndonos, en lugar de en ciudadanos activos, participativos, que protestan o que aplauden, no siempre hay que disentir, en lugar de esto, nos hemos convertido en espectadores, nos hemos convertido en consumidores, nos hemos convertido, dicen los ingleses, en screen driven, en dirigidos por la pantalla. Sembla que la violència és com una cosa feta servir per la gent valenta, per la gent coratjosa, per la gent així, més atrevida, no? I cal recordar que la violència és una de les eines més antigues, més absolutament carpetobetòniques de resoldre els conflictes que ens podem imaginar, no? Per tant, en aquest sentit, doncs, en cap cas caiguem en la tentació d'associar coratge, valentia, atreviment amb violència, perquè és la cosa més vulgar i vella que hi ha en la història de la humanitat. Això de la violència s'ha acceptat com, ni que sigui un mal menor, però s'ha acceptat de manera mantinguda i de manera general per la nostra cultura durant mil·lennis. I això ha marcat que la guerra fos una cosa normal, encara que no agradi. La construcció de la pau, la cultura de la pau, consisteix justament a fer treball enfront de les tres violències. De violència n'hi ha moltes. El que passa és que estem acostumats a veure només la violència directa, física, no? Però és molt més terrible i mata molta més gent la violència estructural. La manera en què tenim organitzat el món, les normes internacionals que regeixen el comerç, els desequilibris al sud, la manera que maltractem el planeta. Aquesta violència de les estructures fa que, a vegades, un pensi que l'única solució és la violència directa. Hi ha un tercer tipus de violència, diferent de la directa i de l'estructural, però molt vinculada. És la que anomenem violència cultural. La violència que legitima, que diu, veus, el problema no és la incompatibilitat, el problema és l'altre, solució final, la eliminació de l'altre. La cultura que sosté la violència és un dels nuclis durs tant del que seria la societat capitalista, per dir-ho d'alguna manera, com del que seria el que les feministes han denominat el patriarcat, no? Que seria la dominació dels homes contra les dones, no? Sobre les dones. La violencia no es el conflicto, la violencia es la consecuencia de un conflicto mal abordado y mal resuelto. D'alguna manera, els comportaments violents són formes de resposta que a vegades són intencionadament violents, utilitzant la violència com una eina, però a vegades són violents, podríem dir, perquè no se sap fer una altra cosa, perquè no se sap com canalitzar una frustració d'expectatives, perquè no se sap com canalitzar
la gestió de les emocions. Quan un xaval, i un adulto igual, sabe expressar lo que piensa, lo que siente, lo que necesita con palabras, ante un conflicto es mucho más fácil que utilice la palabra. Cuando no sabe expresar lo que sienta, lo que piensa, lo que necesita con palabras, ¿qué pasa? Una de dos. O si es conformista, se repliega y violencia contra sí mismo, o si no es conformista, ¿qué es lo que hace? Directamente se va contra el otro. El conflicto, para mí, no es algo malo. Siempre va a haber conflictos. ¿Por qué? Porque somos diferentes. Somos diferentes. Y no hay que ser ingenuos. La diversidad provoca conflictos. En cuanto que se juntan dos personas que son diferentes en un mismo espacio a convivir, surgen tensiones, surgen conflictos. Y qué bueno, ¿eh? Porque si no surgieran, querría decir que estamos muertos. ¿Eh? Solo en la muerte no hay conflictos. Claro, en eso Bush, lo tiene clarísimo, ¿verdad? Mata a todo el mundo y no hay conflicto. Hay situaciones de violencia donde no hay conflicto. Lo que llamamos pseudo-conflictos. ¿Qué es un pseudo-conflicto? No hay necesidades contrapuestas. Es toda una película que tú te montas en la cabeza, ¿derivada de qué? De mala comunicación y desconfianza. Fijaros, montones de situaciones de racismo y xenofobia no son conflictos reales. Pueden acabar derivando en conflictos reales, por supuesto que sí, pero en su origen muchas veces son pseudoconflictos. ¿Qué pasa? Que yo veo al otro ya como un enemigo potencial. Fins ara ha semblat que dedicar-se a això de la pau és una cosa idealista per a quatre utòpics, per a quatre progres de poble que fan sentades a la plaça de l'Ajuntament. I la nostra proposta és que el que és real és que podem fer les paus, perquè resulta que certament reconeixem que és real que podem fer-nos molt de mal, però també és real que podem fer-nos molt de bé. Per tant, el que proposem és una coeducació en el rol del cuidar tant per a dones com per a homes. I construir així també el que anomenem avui en dia la nova masculinitat. Molts grups de dones ho han fet, és dir-li a la ciutadania curadania o cuidadania. Ja parlant més en castellà, cuidadania, curadania, per dir que no hi ha ciutadania possible si realment un estat no garanteix la cura de les persones. Si sabem que podem fer les coses d'una altra manera perquè hi ha alternatives i no les fem, excuses no en tenim, el que tenim és responsabilitat. Las guerras nacen en la mente de los hombres, es en la mente de los hombres donde deben elevarse los baluartes de la paz. Y eso se tiene que hacer por la educación, por la ciencia, por la cultura. Se tiene que hacer por la libertad de expresión.